acabats d'arribar a Cràvia. Com se'ns ha passat el viatge? No ens n'hem ni enterat, abans que despegués ja estàvem dormint. Vale, ja hem arribat a Cràvia i després de passar per uns trileros que em podien portar amb el bote i era caríssim, hem trobat uns yonquis espanyols que ens han salvat i ens han dit que hi havia aquestes furgonetes blanques que porten a Onom, que està aquí al costat, i des d'allà podem agafar un barco i anar fins a Rayleigh, que és on volíem arribar. El problema és que, com podeu veure, està caigant el monsó amb tota la seva força, o sigui, està plovent moltíssim. Hem arribat ja a Onam i el monsó continua i el problema és que nosaltres no tenim hostel avui per aquí a Onam perquè no sabíem on aniríem, si aniríem després més cap a Rayleigh o on aniríem. Esmorzarem una mica que encara no havíem fet i esperarem a veure si para una mica el monsó. I de mentre doncs, estem donant-li una mica booking o així. Esmorzar healthy de l'Eloi. Què? Fotim-te grassa? Vacances! Vacances! Doncs bé, ja hem arribat al paradís. Uiteu quin sol tan bonic que ens fa! I és preciós! Ja estem haver pillat el dia que ha plogut, perquè es veu que ha estat una setmana fent un sol impressionant. I just avui ha arribat el monsó i tenim aquest clima tan horrible. No obstant, les vistes són impressionants i també està bé perquè al no haver-hi turistes doncs tens planos així amb aquests penya-segats i tota la vegetació. La terra promesa. Ja ens hi hem posat. No, però l'aigua està bé. Està molt calenta. Com que està a 30 graus quasi tot l'any, aquesta terra, doncs l'aigua també. He tocat una cosa, guarra, amb el peu. Llavors? Ha vist els teus últims. Ja m'he vist el teure sota. Pere, Pere, aquí, en solitud. Les aigües del... A quin mar estem, Pere? Endavant, endavant. Surfista, que és un puto surfista, està de l'olla! Tot i així, pel mal temps no ens espatlleu la bona vida. Soc aquest de Pitaya Roja. Gin tònic. Gin tònic i Santes Christmas. Al mig de la platja. A part d'anar amb en Robinson Crusoe. Ea! El peu de l'olla, que cara d'un peu de l'hòstia. I mira. No et pica, t'endolles. Ara ens hem posat a caminar per la platja i en un petit estret que veig que la Maria està començant a pujar i no sé si podrem arribar a creuar, ens haurem d'espavilar una mica. Aigua en un costat, aigua a l'altre,